Els censurats, amb Laila Zawi. Hola a tots. Se t'escolta massa, no? Que forta vas. Mai se t'escolta massa. Ai. Mai se l'escolta prou. Doncs benvinguts a tots. Avui estem a un nou programa de l'equip vermell, el millor equip que hi ha a Ràdio Sant Boi, doncs potser sí. Programa 14, número dia 9 de febrer. Les neurones estan frites, nois. L'edat, Laia. I per què? Per què estan frites? Qui fa anys? Qui fa anys? Toni, felicitats! Gràcies. Toni encara li queda. No, és l'aniversari de... La Laila! Felicitats, Laila! Moltes gràcies. Per celebrar-ho tenim unes galetes que no són birba, Com bé es veu. que poden ser de Camprodon o no, qui ho sap. Birba per anar no, compartint. Riba. Oh, aquesta musicote, Marc. Quina bona pinta. Moltes gràcies. És una mica SMR, no, això, Cèlia? Sí, estan per un lluny de la... Quan has començat és una mica de ser, dic, què? Bueno, és el meu aniversari, però, escolta, ho hem de celebrar amb un bon programa. I aquest programa no seria possible, aquest bon programa que ens espera, no seria possible sense la Cèlia. Molt bona nit. I benvinguts. Moltes gràcies. Tampoc sense el Martí Grifoll. Molt bona nit. És que jo també volia fer la Tomàs Molina, tio. I tampoc amb el Toni Ejidos. Bona nit. Quedem així, doncs. Però encara que tots siguem de l'equip vermell, ara també es pot dir equip ulleres, 4 ulls a tope, també tenim el Marc Cabernet en l'espai tècnic. Qui us ofereix el temps? Factor energia. I bé, comencem ja amb el programa, no? Fora festa. Ara toca 5 en 5. Cèlia, explica'ns què és això. Laila, aquest programa serà especial i cada secció, a part de la sintonia normal que ja té, ho celebrarem d'una manera diferent posant-te cançons d'aniversari. Vale. Em sembla Algunes correcte. molt bones. Què millor sintonia per parlar dels problemes tècnics, Laila? Ja, doncs sí. Problemes tècnics impedeixen publicar el resultat dels caucus demòcrates. Doncs sí, aquests problemes tècnics van desencadenar un desastre electoral amb alguns candidats celebrant la seva pròpia victòria i publicar les seves pròpies dades. Mira, com fa OK Diario. Com a solució al problema dels principals candidats, van sortir a la palestra davant les càmeres amb discursos com el següent. En algun moment es sabran els resultats i tenim la certesa que ens ha anat molt bé a Iowa, com ens passa quan sortim d'un examen. Trump es mofa del desastre total demòcrata. Doncs sí, com deia el tuit, l'única persona que pot reclamar una gran victòria en Iowa ahir és Trump. Després d'haver-se lliurat de l'impeachment, el president nord-americà agraïa a minoria amb ironia i també una mica de mal rotllo, perquè parla de si mateix en tercera persona. Això va ser el principi d'una nit on Donald Trump va aprofitar per compartir missatges humorístics amb els seus seguidors fent referència als fets ocorreguts. És que és tan bona gent. Coronavirus i brots de xenofòbia. Passem de campanyes polítiques a campanyes d'oli, com si fos diferent. Perdona, no m'he entès. A campanyes de què? De campanyes polítiques a campanyes d'odi. Ah, bé, he entès campanyes de dol. Dic, què està passant aquí? Bueno, una mica el mateix. Doncs ja sabeu que la gent inculta aprofita qualsevol oportunitat per celebrar la festa de l'odi i la xenofòbia. Bravo! En aquest cas han pujat a aquest tren sota el pretext de l'última alerta pel coronavirus. Aquesta setmana el president del govern, Pedro Sánchez, s'ha reunit amb els representants de la comunitat xinesa a Espanya per tractar el tema i calmar els fums. Sánchez compareixia amb una màscara de seguretat i demanava distància de precaució sota «Atrás, xino!».
No, això no va passar. Hagués estat guai, No va dir xino, no? Va dir una altra Me he paraula. imaginado eso, pero en plan, atrás comunista. Això només passa amb el Pablo Iglesias, per això. El que sí que va dir va ser el següent. L'enemic del coronavirus no són els ciutadans xinesos. Seguit una crida a la mesura i la responsabilitat per garantir la convivència amb la comunitat xinesa a Espanya. Però si li preguntem sobre la gent que ve en patera, l'altra ja tal. Dono fe. Estats Units... Si parlem dels Estats Units, s'ha de fer amb això de fons, jo crec, no? I pledge allegiance to the flag of the United States of America, and to the republic for which it stands, one nation, under God, indivisible, with liberty and justice for all. Cada matí. En sèrio? A l'escola, cada matí, a l'escola americana es fa això. Com bé ens ha dit la Cèlia, Estats Units alerta de l'augment de les agressions sexuals a Espanya. Doncs sí, és un tema seriós perquè l'ambaixada americana d'Espanya va emetre un comunicat el passat dimarts degut a l'augment de les denúncies i agressions sexuals contra joves visitants i estudiants americanes. Els Estats Units demana incrementar la precaució durant la seva estància a Espanya. Com de malament ho estem fent perquè un país on les armes estan permeses, i no només això, sinó que tenen un president com Donald Trump, emeti un comunicat de tals dimensions. Tot i que mireu Múrcia... No, dona igual. Tota l'atenció resideix en l'última de les notícies després de que 3 joves d'origen nord-americà denunciessin a 3 homes per violació. Aquest cas està sent analitzat per un tribunal espanyol per la seva presumpta falsedat. Jo aquí obro debat. S'ha fet molt de ressò el titular de 3 afgans violen a 3 noies. És molt curiós com els medis de comunicació destaquen que no són espanyols, i això em recorda molt a la secció que va preparar Toni Ejidos on ens allunyàvem dels monstres. Sí, són moros, vull dir, això no ho faria mai un espanyol. No. I també, a mi també em crida bastant l'atenció el tema que també volies comentar, no? De que s'està valorant molt si és certa o no la denúncia. També s'està traient molt al focus del problema, i és que han violat a 3 noies nord-americanes que estaven aquí de vacances, i vull dir, s'està parlant de qualsevol altra cosa menys d'això. I a mi em sembla... clar, també s'etiqueta no és que venien de festa, els van convidar a casa, estaven beguts, i clar va passar el que va passar. Sí. És que elles els van convidar a casa. Clar, i un cop allà, què no van a fer si no és violar-les? És que... Un cop més, el que hauria de ser visionari obligatori és el vídeo de Consent is like tea, Sí. en el qual es deixa molt clar que, igual que el te, tu en qualsevol moment pots tenir el dret a dir doncs no em ve de gust. I el no és el no. Sí, fa 5 minuts volia, però ara no. Ah, exacte. Totalment. Els Censurats. Cada diumenge a les 11 de la nit a YouTube i plataformes de podcast. I bé, ara sona Desmiéntemelo, però no tenim a l'Aleix aquí. Però sí que el tenim Sempre en el nostre record. a l'espai. Sempre està amb nosaltres. Com Aleix, es deia això? Omnipresent? Omnipresència, sí. O a l'eix present, com vulguis. Aleix, ens escoltes? Nos adentramos en el programa El Censurats de Radio Sambol, en concreto con la colaboradora y directora del formato, Laila Zawi, Zawi 101, que cumple hoy, 9 de febrero del 2020, 22 años. Por esa misma razón, equipo de investigación no podía perderse la oportunidad de adentrarse en el mundo más íntimo de Laila. Es tal y como se muestra ante las cámaras, es tan agradable como dicen. Su última foto en Instagram alcanza los 24 likes, con localización en Madrid, hace 5 días. Y como sorpresa ante estas cámaras, su último Instastory nos muestra una alcachofa con el pie de foto, mi primer regalo de cumpleaños. ¿Qué nos quiere decir con todo esto? ¿A qué juego sucio está jugando? Hoy, ante todo pronóstico, Laila y su censura. Està molt ben fet.
Me he tenido que encerrar en el lavabo para escapar de las múltiples presiones, pero por fin puedo desvelar un dato clave. Al contrario de lo que parecía cuando conocí a Laila, no es una choni. Esto es la guerra de las primeras impressiones. Has tingut molt per molts anys, no m'ho diguis. Vaig conèixer la Laila exactament fa 22 anys. A les 4, potser a les 5 de la tarda. Era un dia molt solejat. Han deixat mato. I ma mare no es va poder portar al col·le perquè la Laila estava ja dando guerra. Bona fan de Harry Potter, pertany a la casa Ravenclaw, i el seu personatge preferit és el professor Snape. Sí. Estic segura que la Laila recordarà aquell segon dia de carrera en el qual dues alumnes que no sabien res, no sabien a on s'estaven ficant elles, anaven amb tota la seva il·lusió i la seva bona fe de anem a fer una carrera de literatura. Que enganyades estàvem, Laila, que enganyades. Però bueno, ens veus allà, dues alumnes, dues noies, que no es coneixien de res, que no parlaven amb ningú en aquell moment, perquè, bueno, mira, pa què? I que una d'elles va dir, bueno, escolta, ja que no fem classe, ja que estem aquí, per què no ens anem a prendre un cafè? Ens coneixem i aviam què passa. Doncs mira què ha passat. 3 anys després estem aquí. Amb el que hem convertit aquests 3 anys, el que ha canviat la nostra vida, tots aquests moments, tots aquests riures, també hem plorat molt, tot s'ha de dir, perquè plorar forma part de la nostra vida. Mira, és així, no se li pot fer res. Anècdota, bueno, jo suposo que totes les converses de Miedo són anècdotes memorables, ja que només nosaltres sabem entendre aquestes converses que tenim l'Ivan, la Berta, l'Helena, tu i jo. Jo vaig conèixer la Laila com a la becària de Vull ser jove, i el primer que vaig pensar va ser quina noia més treballadora, i encara no sabia tot el que vindria, perquè la Laila és una d'aquelles persones que quan se li posa una cosa entre cella i cella, quan té un objectiu, ho fa tot per aconseguir-ho. És brutal la de força que té. I a més, una de les coses que també més valoro és que no té cap mena de por de demostrar que estima la gent del seu voltant, de cuidar-los, estimar-los i de protegir-los. És una persona molt enèrgica, molt divertida, molt intensa a vegades, i ho viu tot amb una passió que a vegades doncs ho transmet amb unes energies i unes ganes de viure. Que espero que això mai ho perdi. Que tú te esperas una chica tranquila, modosita, porque la ves ahí tan mona, ¿no? Y de repente... Bueno, digamos que su mejor virtud es que puede aguantarse la risa. Entonces, lo que hace es enviarnos GIFs en medio de clase graciosos y nosotros nos dimos el culo y ella pues está así modo Santorum. Y bueno, nada, es muy divertido. Nos alegra la vida así en general. Una noia molt creativa, que tots els reptes que tens els afrontes amb creativitat, i això molt poca gent ho sap fer tan bé com tu. És capaç de cantar la cançó A Night to Remember de High School Musical 3 sencera, paraula per paraula, i jo he tingut la sort de presenciar aquesta veritat seva i en tinc proves. Molt maca, o sigui, ets de les persones que més he vist que es preocupa per la gent que estima i que sempre ets molt atenta, sempre estàs buscant que la gent es senti bé, que no sé, ens portes menjar quasi cada programa, el regalet de Nadal, tot, no sé, és com t'estima per menjar, persones que et fa sentir bé quan estàs amb ella o no, però quan penses en ella i quan ella et fa alguna cosa et fa sentir molt bé. Sí, virtut, destacaria la capacitat de recordar-te de tots els petits detalls, no? De l'aniversari d'aquí, l'aniversari d'aquest, el sant d'aquell altre, els detalls, sempre t'he vist regalar moltes coses, portar menjar a la ràdio, no sé, tens molt bona memòria i realment la Laila fa que tots els que estan al seu voltant se sentin estimats, si més no valorats per ella, no? Li encanta posar-se mascarilles a la cara mentre veu vídeos de la Dianina a YouTube, encara que t'arrenquin la cara sencera o en el meu cas te la deixin vermella pel tomàtic del superfort. Fotri, tia! També sóc conscient dels seus defectes. Ma germana li pots demanar moltes coses, però no li pots demanar que vagi per la vida amb el mòbil carregat. El 90% dels cops que la truco m'he saltat el buzón. I el pitjor
Jo crec que és la ràbia que fa lo guai que ets. Perquè és això, arribes al programa un diumenge i ens has portat que si uns muffins de Halloween o no sé què, o el regal de l'amic invisible de Censurats, Barcelona Corragos, és supermaco. No sé, ets d'aquelles persones que dius, m'encantaria arribar a cuidar tant la gent que m'estimo com la cuida ella. Ay, Toni. Defectos de Laila. Vale, pues un poco la hipocresía. ¡Sergio! Como de mentalidad abierta, de querer explorar, conocer cosas, tener curiosidad, pero luego es una profunda intolerante que no es capaz de admitir que algo como la pizza con piña es sencillamente un producto gastronómico perfecto. ¡No es comida! Jo diria que ets una mica cabezona, però jo crec que tots pequem una mica de cabezoneria en aquest sector, en el sector audiovisual. Dir un defecte, diria que tens la capacitat de preocupar-nos a tots i no donar cap explicació després. A vegades que et passa alguna cosa o alguna cosa i estem tots preocupats i què passa, què ha passat? No, res, tranqui, una tonteria, tot bé, ja, però quina tonteria que ha passat? Que no, que tot bé, de debò. Bueno, jo encara tinc alguna altra pregunta al respecte. I res, doncs un petonàs enorme i moltes gràcies per ser la germana petita. Bueno, en veritat, ets afortunada per tenir-me com a germana gran, ja ho saps. Apa, un petó. Felicitats. La millor amiga que es podria desitjar. I des d'aquí li desitjo a la meva Bonnie Benet personal que passi un aniversari increïble i una vida encara millor. T'estimo moltíssim, Cuca. Oh, jo també, Patri. Prende-lo. El que desitjo per sobre de tot en aquest 2020 i sobretot en aquest superaniversari, tot el que ha de venir, és que aprengui també a valorar tot el que ella té. És a dir, és una noia absolutament brutal, estupenda, valora't, Laila, dona't la sort que tens de tenir-te també tu mateixa, perquè ets absolutament genial. Moltíssimes felicitats. T'estimo molt. I és que la veritat és que m'alegro molt d'haver-te conegut. Et desitjo moltíssima felicitat en aquest any. Jo també, que estic segura que passaran moltíssimes coses. Estic segura que no tot serà bo. Segur. Però jo estaré al teu costat, jo i tota aquesta gent que has vist en aquest vídeo, perquè sempre estarem al teu costat. Perquè això és l'amistat. No és només compartir riures, és compartir la vida. T'estimo molt, Angèlica. I ja per acabar, el que et desitjo amb aquests 22 és, primer de tot, la nacionalitat espanyola. Ja seria el moment de tenir... Quan la tinguis tu. Segueixis fent tot el que fas, perquè la veritat no et milloraria res més. Has de seguir sent tu, que ningú en canvi, i el que sí que pinqui consejito que et donaria és has de demanar el que et mereixes, tio, perquè et mereixes el sol, la lluna i més. I jo crec que hi ha vegades que no te'n recordes, així que des d'aquí t'ho recordo, feliços 22 i et mereixes el món. ¿Qué deseo, Laila, para los 22? Pues claramente la tranquilidad, porque al final la tranquilidad es lo que más se valora, es lo que más se busca. Et desitjo pels 22 que continuïs com has estat fins ara, que tiris endavant, que et surti bé tots els teus projectes, que acabis bé la carrera i que puguis estar sempre fent el que més t'agrada, ja sigui la comunicació o el que més còmode et trobis. Només et desitjo que et surti tot bé i que passi uns bons 22 i uns quants més de 22. Moltes gràcies. Vinga, un petó. Felicitats, Laila. Y nada, que feliz cumpleaños. Te queremos mucho. Yo también. Como la trucha al trecho. Jo crec que hem de demanar un aplaudiment per aquesta supersecció, Que guai. Que xulo. Grandíssim. I jo ara com segueixo el programa, fills de puta. Jo tinc una idea. Jo tinc una idea. Quina cançó de High School Musical han dit que et sabies? Sí, volem la demostració, ho hem escrit, volem la demostració. Si està escrit és que és veritat. Quina és? Breaking Free? Després, fora de càmeres... No. Fora de càmeres oficials. Breaking A Free. Night to Remember. A Night to Remember. A Night to Remember. Voy a ello. Parleu una miqueta, mentre s'ho preparo. Buah, no ho faré en antena. No, que no ho farà. Però és el nostre regal del teu aniversari. Perquè és com funciona. L'aniversari d'algú has de fer regals a l'altra gent. Clar. I he portat tarta. És veritat. Si em menjo una galeta faig SMR o com? Menja-te-la, per favor. Estava començada i ara l'has Ja. d'acabar cantant. No. Moltíssimes gràcies a la gent que m'ha deixat vídeos. De veritat, ha sigut molt guai. Us estimo molt. I moltes gràcies. No la cantaré. Vinga! Can't back out. No! For the night of nights. The night of nights. Alright.
Tindreu el podcast a YouTube molt aviat. És que no només és que la canti o no, és com l'actua, la diu. Vull dir, és ella. S'ha de viure, s'ha de viure. Escolta, que això, LinkedIn, currículum i el vídeo d'ella cantant. Apuntar vídeo. Esto queda para la posteridad. Editaré jo aquest vídeo. Laila del futur, salva't. Salva't. No. Laila, no et facis cas. Estàs escoltant El Censurat. A mi em fa una mica de por, això, ja, I el vídeo és brillant. Escolta, Cèlia, de què ens parla... No, espera, no, abans que comenci la màquina del temps, volia agrair a tothom per treure temps de la seva vida, que tots tenim moltes coses i no parem tot el dia, i moltíssimes gràcies per treure aquests 5 minuts per fer-me un vídeo, que em feu molt feliç. Moltíssimes gràcies a tots els que esteu a aquesta taula i els que m'heu deixat vídeos, a l'Angèlica, la Patri, la Cris, el Sergio, la Sila, el Sergi, l'Aleix, bueno, sobretot a l'Aleix, t'estimo moltíssim. I això, moltíssimes gràcies. Ara sí, la màquina del temps, què ens portes? Abans de res, necessito respirar perquè això ha sigut un roller coaster d'emocions i que bonic tot plegat. Ojo, roller coaster. Sí. Això és un joc de quan jo era petit, saps? Ah, sí? Sí. Un joc. És una altra època. Jo això ja no ho vaig viure, em sap. Ja. Però quants anys tens? Jo tenia majoria d'edat quan tu eres petit. Vieja. Avui venim a parlar d'un tema que ja has començat com a dir un titular, que és el coronavirus. Home, em pot sonar, em sona d'algú. Illuminati, coronavirus, sempre entre nosaltres. Esperem que no. Esperem que no. Perquè durant aquests últims, aquest mes i poc, el coronavirus ha estat els titulars, se n'ha parlat moltíssim. Ja fa un mes? Sí, perquè el primer cas va ser l'últim dia de desembre, quasi, del 2019. Amb la qual Feliç cosa... Navidad! I llavors jo crec que és un tema que és molt important parlar-ne, entendre exactament què és el que està passant, què és el coronavirus des d'això. Llavors, jo abans de res, clar, jo el que volia fer era una màquina del temps, anar a viatjar cap al futur, i de fet, si m'ajudeu a arrencar la màquina, a veure si... Un moment, hi ha una... No, acaba de funcionar això, veieu que està sortint com molt fum. Quina pudor! Ja ha fumat Maria. Perdona. Aquesta màquina no funciona, això. Em temo que és perquè no hi ha prou informació com per viatjar al futur. No. Drop the mic. He ido tarde, pero he ido. Brutal! Que té una edat, no li podem fer això. Doncs al final un dels grans temes del coronavirus és que anem coneixent a mesura que van passant els dies, i llavors una cosa que puc dir ara potser demà serà falsa. Llavors el que explicaré ara del coronavirus és el que se sap de moment del coronavirus i que entenem. Tampoc et preocupis, Cèlia, perquè Vox li passa i segueixen endavant, eh? Quan ens deies us estimo també era, no? També era... Primer de tot hem d'entendre per què es diu coronavirus, a part de perquè estimem la monarquia i tot això. Era que anaves a dir. El coronavirus, mira, faig un dibuixet, família, super ben fet. És una corona. Sí, és un virus que té tot de proteïnes a fora de la seva superfície. I llavors, que ben dibuixet, amb un boli i amb paper. Apa, quin orgull. Cèlia, la meva mare m'ha demanat que me'l donis per penjar-lo a la nevera després. Doncs això és un coronavirus. La raó per la qual es diu coronavirus és perquè sembla una corona. Què és un virus, per començar? Un virus és... A veure, Toni, digues què és un virus. Un paràsit. Aquí, l'estudiant de medicina, eh? Un fill de 16 anys a casa. De 16 o de 50. O tu mateix a casa encara, no? I fins als 25, papis. Fins que no acabi d'estudiar, és a dir, mai. Un virus és un agent infecciós que és molt simple. És a dir, així com nosaltres els humans som una mica més interessants, el virus és bàsicament aquesta com una superfície i a dins tenim el material genètic, sí? Com el que tenim nosaltres, i ja està. Però és que el virus és mandrós de nassos i diu, mira, jo és que em dividiré per mi mateix, jo directament enteraré un hoste o una cèl·lula i ja faré que la cèl·lula treballi per mi i em faci els fills. És una mena de gestació subrogada, però ja a un altre nivell. A nivell de ciutadans, ja, eh? A nivell de virus...
Aquí cauen hòsties que no sé per on van, Vull dir, pilla tothom. Els censurats mai saps on cauen. És una altra hòstia. Els censurats mai saps per on cauen les hòsties. Aleshores... Jo vull ara ja tirant ja coses, Marc, Has descobert el programa amb el soroll. Queda't sempre aquí darrere. Tenia una carpeta guardada que no sabia i... És veritat, vull ser... Bueno, vale, llavors, per tal que el virus pugui entrar en una cèl·lula, l'ha de poder reconèixer. I llavors ja ha de mirar les proteïnes que hi ha i dir, vale, tu ets una cèl·lula que m'interessa ocupar, i l'ocupa, com un ocupa. Aleshores, clar, el tema està en que... Un virus, la gràcia dels virus una mica és que el que ens afecta a nosaltres no afectarà una altra espècie d'animal. Llavors, el gran problema o la gran cosa divertida dels virus és que muten moltíssim. I quan muten, canvien. I quan canvien, llavors diuen, jo era un virus que afectava les ovelles. Doncs ara també afectaré els humans. I ara també afectaré els dofins. És Transformers, en plan, va per tot... És Transformers en plan super mega xulo i va evolucionant. I llavors, el gran tema i els grans virus que ens han de preocupar són els virus que venen d'altres espècies, perquè el nostre cos no hi està acostumat. Llavors, com que és el primer cop que s'hi troba, diu... Fa això mateix. Per tant... Sí, l'altre vaig sentir el meu sistema immunitari que feia... Per tant, el coronavirus té un origen animal? El coronavirus té un origen animal. El coronavirus ve dels ratpenats, originalment. És a dir, el primer que van fer els científics va ser agafar aquest virus i mirar el seu codi genètic i van dir, a veure què s'assembla, quin altre virus s'assembla. I es va donar que s'assemblaven els dels ratpenats. Van dir, ratpenats humans, com hem arribat fins aquí? Hi havia una espècie entremig. Però, perdona una cosa, jo vaig llegir primer vaig llegir que el coronavirus... Molt bé! Llegir és bo. Són coses que té la carrera, tu, que si no proves. Catalunya, educació pública i de qualitat. M'acaba de tirar l'aigua pel damunt, també. Típic Cèlia. Parlem-ne. Els censurats After Hours. Vaig dir que venia d'un xinès de... Com es diu aquesta ciutat? Wuhan. És l'àrea de Wuhan. No, és més... Wuhan. Saca't un Wuhan, bom, no tinc por. Havia consumit sopa de ratpenat. Oh. Però després vaig llegir que l'origen podia haver sigut completament diferent. Aleshores, se sap ben bé d'on és l'origen? No se sap molt bé com va començar tot plegat. El que se sap és que el virus originalment eren de ratpenats. I se sap, i se va descobrir això fa 2 dies, que els pangolins, sabeu què són els pangolins? Un mitjo molt cookie, és un mitjo molt cookie. Són un mitjo molt mono, de buscar fotos dels pangolins. A més, Sant Valentí, Google fa 2 anys tenia un joc, sabeu els jocs de Google? Sí. Que eren de pangolins i que havies de fer una activitat i anaves trobant cors per donar-li a la teva parella. Bueno, no sé, els pangolins són molt monos. Per què un pangolí? Té alguna cosa a veure amb l'amor? No, absolutament res. Mireu fotos ara mateix, perquè els pangolins són molt monos. Què és això? És una espècie de llangardaix amb 4 potes. Jo tampoc. Llavors, semblaria que entremig dels ratpenats i els humans hi va haver entremig els pangolins. El gran tema... Home, entremig, però a una estona, no? Aleshores, el gran tema és que semblaria, el que tu deies ara, Martí, de com ha passat de... No se sap molt bé com va començar. El que sí que sap és que va començar a l'àrea de Wuhan i segurament en un mercat d'animal. En un mercat... D'un animal. Exacte, l'animal que portava. Què voleu avui? Típic mercat il·legal, no? Perquè consumir aquests animals és... No era necessàriament il·legal, però sí que són mercats en els quals es venen molts animals salvatges i amb unes mesures no sempre 100% higièniques. Llavors pot haver contaminació entre animals o la manera en la qual s'acaben consumint no és segura perquè no s'acaben de cuinar del tot o el que sigui. Clar, també allà es mengen molts animals que provenen de la caça i llavors, clar, tots els controls que portin... I animals que aquí diríem, això jo no m'ho menjaria, però allà sí, doncs perquè hi ha més diversitat d'aquesta culinària. Vaig llegir, de fet, Instastories del nostre amic i company Iva Bagà, que deia que si no mengéssim animals, que tots aquests problemes ens els estalviaríem. Bueno, la gràcia dels virus és que muten tant que al final, si no, igualment aconseguiríem un altre virus que ha mutat per si mateix. Zasca per l'Ivan. Sí. Bueno, potser n'hi hauria menys, El que és segur és que cada cop anem més a virus que no esperaria el nostre sistema immunitari, a bacteris. Clar, amb tot el tema dels antibiòtics. És que no em sortia el nom. És el ball de l'antibiòtic. Et fan ballar els antibiòtics. Sí, és que em posa... Els antibiòtics, a Espanya és un dels pitjors països en quant a antibiòtics. Els prenem per res. Per combatre virus, prenem antibiòtics, que és contra els bacteris. Spoiler alert, per un refredat, no. No, per un refredat no prendre antibiòtic, només quan t'ho diu el metge i seguir 100% la recepta. Llavors el que estem portant és cap a un futur en el qual comencen a haver-hi cada cop més agents infecciosos que no estem a punt per lluitar. Aleshores,
Coronavirus. Se n'ha parlat moltíssim. S'ha culpat els xinos. L'altre dia vaig sentir algú que deia jo si trobo un xino pel carrer em posaré a córrer. Atrás, com deia Pedro Sánchez. Exacte. Llavors... Por aquí no vuelvas más. No et preocupis, no trobaràs cap xinès pel carrer. Estan tots a Roma. Oye, ¿qué nadie piensa en los chinos? Aleshores, això és 100%... Nadie ha pensado en los chinos. 100% fals. Primer de tot perquè en el que ja hi ha una persona... Primer de tot perquè és superracista el concepte. Correcte. Vull dir, veig una persona xinesa i em fugiré perquè, clar, segur que ve de l'àrea de Wuhan i segur que té el virus. Però és que, a més, és que si ha arribat aquí i ja hi ha una persona infectada que no és xinesa, això ja està. Per què? Perquè la cosa xula, si m'ho permeteu dir, del coronavirus és que passa un temps fins que es comencen a ensenyar els primers símptomes. Poden passar... Mola, entre uns 10 dies o una cosa així. Llavors, què passa? Que si jo estic infectada ja no ho sé. I jo vaig caminant pel carrer, i vinc a la ràdio, i s'ho passo tots vosaltres. I et lies amb buit. Exacte. Llavors el que passa és que una de les maneres en les quals podem mesurar com de dolent és un virus, per exemple, és per quanta gent el transmets. Una persona, quanta gent ho transmet? I sembla que el del coronavirus és bastant molt alt, que és 4. És a dir, per cada persona infectada... Menudo lío. Per cada persona infectada n'hi ha 4 que s'infectaran a través d'aquesta. Perquè el coronavirus és com... Bueno, és que no sé molt d'això, però hi ha gent que... Bueno, hi ha malalties que tu la tens però no t'afecta. No? Asimptomàtic. És a dir, que no ensenya els símptomes. Pot ser portador. Això, que ets portador. Amb el coronavirus és possible ser portador però no patir les conseqüències? Depenent de la persona pot ensenyar símptomes diferents. Llavors el que pot passar és que tu diguis ai, tinc un refredat. No passa res. Mira, com el Toni ara mateix. I resulta... Voleu un moquito? I resulta que el Toni... resulta que el Toni realment està infectat i ens està contaminant a tots, però com que té un sistema immunitari super mega guai... com que té un sistema immunitari... És metge, vull dir, no? Exacte. De fet, els metges és una de la població de risc del coronavirus. Ha mort contacte directe. el primer metge. Toni, amb aquestes postures estàs volent dir alguna cosa? Estàs solter, noies! Els comentaris de baix! Estàs volent dir alguna cosa, Toni? No fa calor aquí o és la febre del coronavirus? Jo cobro això, per això normalment, o sigui... Llavors, ens ha de preocupar el coronavirus? Ens pot acabar matant o com funciona? De moment, les morts que hi ha hagut del coronavirus són un 75% de gent de major de 65 anys. Si son los yayos... Que se jodan. Aleshores, el gran tema... Menos pensió. El gran tema és que... culpa de Podemos, ja ara funcionaran les pensions. El gran tema és que, com que el coronavirus s'està descobrint, cada cop hi ha més diagnòstic, però perquè cada cop se'n sap més coses, sembla que afecti moltíssima gent, però igualment segueix sent mortal per la gent que té un sistema immunitari més compromès, més deficient. És a dir, nens petits, però sobretot gent gran. És a dir, que a nosaltres no ens hauria de preocupar massa. A veure, igualment és important tenir unes mínimes mesures de seguretat. Bueno, i la Laira ja té una edat, o sigui, potser l'hauríem de És veritat, ara amb el teu aniversari et poses directament en el percentatge de... No, segueixo sent jove. Vull ser jove. Sí. Vull ser jove. Calli, àvia, calli. Aleshores, què és important que fem per evitar-ho? Doncs tractar-ho com un refredat. És a dir, si estic tossint, Toni, o estic estornudant, no ho faig atxu directament. Perquè com pel mundo entero. Exacte. Un regalo pel mundo. Va per ustedes. El que ens estàs demostrant és que el coronavirus i les fake news són com cul i merda, no? Mala! No sé si abraçar-te o matar-te ara mateix, però la diré igualment, eh? No, dígala. Però molt ben posada, molt cert. He visto el... Has vist el paper que posa cul i merda o no? No. Ah, vale. He visto la oportunidad i la he aprovechado. Ben fet. Doncs no, sí, realment, són com cul i merda, perquè... Ja ho ha dit, ja s'ha quedat tranquil·la. No, però la tornaré a dir. Aquesta no compta perquè me l'ha trobat ell. No compta. Perquè al final als diaris el que els agrada és parlar de coses que donen molt per si, trobar-hi molt suc i treure, la fi del món. I clar, aquesta és una oportunitat perfecta. Ja lo decían los mayas. Exacte. El 2012 vam morir, tothom ho sap. 2021. Encara hi ha una possibilitat. Què, 21? Bueno, la gent va dir, si 12 no, serà 21. Clar, perquè està el... Malo serà, no? Que al final no... O 2112. També hi havia un planeta que havia d'impactar contra la Terra. Crec que es deia Hercóbulus, crec. I va morir pel camí. Sona espècie d'ancià, molt així, saps? L'ancià Hercóbulus. Tenemos rúcula, tenemos iceberg... Doncs el cas del coronavirus és que quan es transmet a través de fluids corporals. Aleshores, quan tu estornudes, si tires els teus mocs a l'altra gent, no és bo. Per tant, estornudar fent el dabbing no serà bo per tu. Que no el transmets, rentant-te bé les mans, assegurant-te... És que quin servei públic estem fent, eh?
Bàsicament, l'important és... Lo molt, molt, molt important, i una mica el que ha dit el Marc, és no us deixeu entabanar per les fake news. Si heu de buscar informació sobre temes d'aquests, a la OMS, a llocs realment... A la OMS. Smurf. OMS. Bye, bye, hasta otro ratito, I fins aquí el tema. Si us heu d'informar, informeu-vos bé, estigueu a punt, perquè això serà la notícia de cada dia, coronavirus i altres coses que aniran venint, i fem el favor de seguir els antibiòtics, ni que no pintin res, sempre s'han de posar aquí al mig. Els Censurats. Cada diumenge a les 11 de la nit, a YouTube i plataformes de podcast. És versió Bollywood. No, és el Vin les Sapilles. Adaptada. Bueno, hasta aquí la canción, ya no hay más. Ah, ja? Ja està. Vale, doncs ara toca la censura. Com no hem censurat la cançó aquesta de merda, doncs ara et toca a tu. Oh, quin després. I el que et queda de que programa. En sèrio, m'encanta aquesta cançó. Convida a l'estriptease. Quina, aquesta? Que no em Bona forcis, nit, Laila, Toni. que ja Hola. saps que soc de gatillo fàcil, jo, Primer de tot, moltes gràcies per les coses tan maques que m'has dit al vídeo, que només ho has fet per quedar bé davant l'audiència. Perquè sortia per la tele. Exacte. Sortirà per la tele. Pátame chulo. Patricia, yo lo dejo por ti, Patricia. Qué bueno, qué Ai, bueno. Déu meu. Doncs, què ens has portat avui? Doncs avui us porto, la veritat, problemets. Vull que... Problemes? Sí, vull que us plantegeu una mica l'ús que en fem tots i totes de l'humor, ¿vale? Perquè l'altre dia em vaig trobar jo en una situació de la meva vida quotidiana en què vaig fer una presentació oral anava a dir al col·le. Que bonic, Ai, carinyo! Anava a dir al col·le. És que tenim pati. Sí, tenim Per tant, és el col·le. Teniu pati? Teniu pati? A l'UPF tenim el pati. Això és de la UB, no, eh? I us donen pilota? O Pilota... mandonguilla? Que som de bones! M'encanten! Bueno, pues no va ser al pati, però... Què? Ah, vale, sí, perdó. Pues això, vaig fer una... És que ha vist el Marc i ha dit, hòstia, que poc estàs, Sí, Marc. sí, he vist un bulto. Quan parles per la línia interna... He vist un bulto! He vist un bulto! Puta, la màgia! Pues... Soc nou en això. He vist un bulto, tio! Pues... Mama, no sempre va així, a vegades va bé. Doncs... Estava fent una... Ara sí. Pues això, estava fent una exposició oral i, bueno, a mi m'agrada anar ficant memes en els meus PowerPoints perquè així li dones una mica de vidilla i a la gent riu i tal. El profe et suspèn. No, però quasi, vaig patir aquest últim dimecres. Sí, Per què? perquè al final de la presentació, bueno, us explico, anava sobre unes malalties autoimmunitàries de la pell i llavors jo vaig fer aquest meme que us vaig ensenyant, no?, que pels nostres oients, sabeu el típic meme? El posarem aquí baix Sí. Aquí mateix, aquí, aquest quadrat d'aquí, sortirà el meme. Laila, inserta el meme. Doncs... Espero que hagi quedat molt guapo. Doncs, bueno, com veieu, és el típic meme del noi aquest... I així és com la Laila s'estalvia l'edició del vídeo. Sí. Surt barat aquest programa, Trencant somnis des de 2000... Ai, minuts. És aquest, com ja heu vist, el típic meme del noi que mira cap enrere i tal, i que posa els anticossos que miren més a la pròpia pell. Va, una broma bastant dolenta, però bueno, que per acabar quedava xuli. I llavors ho vam fer tots els del grup. I la profe que ens estava avaluant acaba, jo dic, bueno, moltes gràcies, si teniu qualsevol pregunta, no sé què, i agafa i em diu, bueno, vale, diu, primer de tot, no m'ha agradat gens aquest final, jo vaig deixar anar una risa incòmoda de, per què? I just quan estava molt gilipolles, tinc el vídeo, segurament us l'ensenyaré després. Sí. Hay pruebes. Però molt desagradable, jo, per què? Estava acabant el per què i diu, perquè com a dona, i jo, bueno. No vaig caure. Hemos topado. Sí. No vaig caure en que, clar, aquest és un meme amb contingut masclista. Sí. El que passa és que, clar, el tenim tan integrat nosaltres que el fem servir per tot, portem anys amb aquest meme, que no hi vam caure, però és que no hi vaig caure jo, i no hi va caure la resta dels 12 que érem a l'equip, saps? Que hi havia gent molt progre al grup. Sí, també això, hi havia gent molt progre en el grup, vull dir,
tenia 2 noies del CPC i vull dir, o sigui, que era, i vull dir, tots en general pues, toquem una mica en aquest tema, saps? És a dir, pensem una... Però és que I no que portes vam... totes les setmanes seccions en pro del feminisme. Sí, vull dir, sóc un home aliat. Però és prou del feminisme, i dic, home, També. prou, no? Què? També diu... No. Pues això, i que vaig arribar a aquest punt, i clar, vull dir, bueno, vaig recollir cable a una velocitat estel·lar. O sigui, jo... Dale. No, ajuda'm. Però bueno, llavors, sí, tireu. Cara blanca, absolutament, cara blanca. Llavors, clar, a l'acabar ho vaig parlar amb noies, vull dir, amb les pròpies noies de l'equip, que algunes, vull dir, vaig tenir de tots els colors, de gent que deia, hòstia, tota la raó, la profe aquesta, no s'ha de fer broma amb això, vull dir, encara que sigui una broma, com és masclista no s'ha de fer, noies que em deien, no, com és una senyora ja de 40 i pico, 50 anys, no coneix el meme i per això li ha semblat tan malament, o gent que em deia, a mi em sembla una tonteria, és un meme, s'ha de poder fer broma de tot. Llavors, no sé si us ho espereu, però vinc a parlar dels límits de l'humor avui. Ara sí, puc posar... Hi havia límits? Con todos ustedes. ¡Dani Rovira! ¿Iba a hacer eso? Tupperware. De postre, melón. Melón calentorro. Y el niño de regalo. Gràcies, em feu molt feliç. Bueno, doncs això, vinc a parlar una mica dels límits de l'humor, perquè, bueno, sempre es parla, no?, de què es pot fer broma, de què no es pot fer broma, llavors també hi ha la típica frase que hi ha gent que li atribueix a Woody Allen, però hi ha gent que és d'altra gent, que és la típica de humor és igual a tragèdia más tiempo, no? Llavors us volia venir a preguntar què en penseu vosaltres? Penseu que es pot fer broma de tot? M'ha encantado esto, de humor és igual a tragèdia más tiempo. Sí, hi ha gent que diu que és del Woody Allen i hi ha gent que diu que ve d'abans. És com de l'Albert Einstein, no?, que se li atribueixen totes les frases intel·ligents. A la que tens una frase bona dius que és de l'Arbel Einstein. Einstein i ja... o Woody Allen? Tornaré a repetir Arbel Einstein. Què en penseu? Es pot fer broma de tot o no? A veure, de tot, crec que no. On poses el límit, Marc? No ho sé, crec que cadascú, amb la seva moral, ha de posar el límit on cregui que està traspassant... Però, i llavors, si per exemple jo faig una broma sobre l'Holocaust ara, si no traspassa la meva moral i sí la teva, la puc fer o no? Ets lliure de fer-la, però jo també sóc lliure de reaccionar de la manera que jo vegi convenient. Estàs entonando el tu libertad acaba donde empieza la mía, que és de les frases més casposes que hi ha en aquest món? No, a veure, jo crec que... Crec que si la teva broma ha d'ofendre a un col·lectiu que està sent oprimit... M'agrades, Marc? És millor no fer-la. Vale. Que tu ets lliure de fer-la, però crec que no és moral i ètic fer-la. Perquè tu no estàs en aquesta posició de... A veure, és una opinió que després s'ha de veure si acabaré canviant o no, però així de bones a primeres diria que l'humor no ha de tenir límits, però sempre i quan es deixi clar que és humor. Vull dir, tu pots fer... A més, que sembla que, i això en aquest programa passa molt, sembla que les bromes, l'humor en si, quan se surt una mica del to, una mica del que és moral i una mica del que és ètic, queda justificat si la persona que està fent una broma és la que ho pateix. Per exemple, jo podria fer un acudit de gordos i vosaltres en podeu fer de gent que ve amb patera. I jo de res. Exacte. Respira hondo y no te exijas tanto. Clar, però per exemple, això ho vaig veure, em va agradar molt l'inici de Marlisa Pere-Aude, no faré spoiler, vale? Però sí que la professora d'ètica comença a la classe fent un acudit sobre mongòlics, sobre nens amb síndrome de Down. Potontos. I hi ha molta gent de la classe que agafa la motxilla i se'n va. I més endavant a la sèrie es veu que aquesta mateixa professora té una filla amb síndrome de Down i aleshores és com, vale, entonces no passa nada. Això m'interessa. Vosaltres, per exemple, noies, què creieu? Que quan ve a dit el Martí nosaltres per ser morenos podem fer bromes racistes, ell per... Negro! Clar, ell, o sigui, la dona aquesta, perquè només si té un fill amb síndrome de Down pot fer bromes sobre gent amb síndrome de Down o mongòlics o... És que és molt complicat aquest tema. Uf, quina veu. Perquè perquè tothom hem rigut amb els monòlegs de Miguel Lago. Miguel Lago, per mi, és un dels millors humoristes del puto món. És que Miguel Lago es fica en molts col·lectius i tothom riu. I sí, molta gent s'indigna, però no tinc, crec que, el nivell suficient per fer aquest debat, perquè sóc la primera que tinc un riure de merda i que a qualsevol tonteria em ric. Per tant, sóc la primera que he plorat de riure amb els monòlegs de Miguel Lago quan estan anant en tot
en contra del que tot... A veure, jo t'entenc perquè jo estic amb tu, jo també tinc un humor molt negre i jo sóc dels que pensa que s'ha de poder fer riure de tot i que justament un bon símptoma de que s'està entenent de que alguna cosa és dolenta o que és una barbaritat és poder-ne fer broma dient, bueno, tots entenem que això és una autèntica gilipollez i per això en fem broma, o sigui, a mi no se m'acudiria mai discriminar algú perquè ha vingut en patera i per això, pues... Gràcies, amic, gràcies. Jo crec que un cas d'aquest límit de l'humor... Això ja seria humor, no? Sí. Sí. Però és el propi col·lectiu oprimit el que està fent aquesta broma. Vull dir, si jo vaig i em fico amb, jo què sé, les dones violades, hòstia, doncs crec que jo com a home hetero, blanco, pues no tengo ningún... Cisgénero. Jo crec que també hi ha molts... El que volia dir, perdona, sí, hi ha un cas molt clar de límit de l'humor marcat, que és el del Vincent Finch. El Vincent Finch és un humorista que va fer moltes bromes sobre el SIDA i sobre el col·lectiu LGTBI+, etc. I en directe Andreu Buenafuente el va fer fora de la feina. Ell va fer una broma i va dir, bueno, despídete del público porque no vas a volver. ¿De debò? De debò, a Leitmotiv. Però... I també el van fer fora del You no te pierdas nada per també bromes així. Però aquest Vincent Finch és el David Suárez. El David Suárez, exacte. Sí, que actualment està fent shows i a mi, per exemple, a mi personalment és un tio que em puto flipa. I a mi, gent de la meva condició física ens ha fotut a parir d'una manera, matxa, que no és normal. És un tio que no té límit. I quan dic no té límit, és no té límit. Vull dir, però s'ha obert un Parthenon, com es diu això? Un Parthenon. Un Panteón. No, el Panteón està en Roma, hija. No. Patreon. Això. Perquè, o sigui, va fer un vídeo a YouTube dient, escolteu, jo tinc aquest humor, molta gent el detesta, vosaltres, que sou els meus seguidors, us agrada, si voleu que pugui continuar seguir fent aquest humor, sisplau, ajudeu-me econòmicament, perquè si no, estoy en la calle. També, quina cara, però... Jo crec que hi ha molts tipus diferents d'humor. Vale. I que, bueno, és que és un tema molt complicat que em dirà la Laila, i jo crec que la meva opinió encara no està formada del tot, i que és un tema que... Bueno, amb tots els temes jo crec que hauríem de tenir una visió molt flexible i que anés canviant en base del com funcionen les coses. Però, bueno, que jo crec que al final no hem de jutjar una cosa pels límits de l'humor per se, sinó, com hem comentat, per qui fa l'humor i amb quin objectiu es fa l'humor. És a dir, tu pots fer una broma per enriure-te'n d'algú. Si estàs rient d'algú, llavors no sé si és gaire lícit a vegades. Si en canvi has utilitzat l'humor com una eina de desfogar-se o una eina de, fins i tot, crítica social. Sí, de visibilització. Visibilització de temes i coses així. Quan Monty Python va fer... Monty Python havia sortit. Quan Monty Python va fer La vida de Brian, es va prohibir a molts llocs, perquè es deia que era un clar insult a la religió. I jo ho trobo una obra mestra absolutament. No l'he vist. Acaba de sortir el Martí de les censurats, ha estat expulsat. No es marca un Vincent Finch, porfa. És que jo i Monty Python som com cul i merda. Mama! Aleshores... Voldràs dir jo i Andreu Buenafuente? No. Aleshores, jo crec que depèn molt de amb quin objectiu es fa la broma i si tu estàs vinculat d'alguna manera en aquest col·lectiu amb el qual li estàs fent la broma. Però el punt que ha dit el Marc de col·lectius discriminats, jo estic molt a favor, en el sentit de que si... És una mica com l'apropiació cultural. Si un grup té la força ja per està consolidat, que no rep cap mena de bullying ni res, jo crec que és molt més fàcil fer-li humor, mentre que si és una minoria a la qual ja rep insults, a la qual ja està discriminada, llavors és una mica... Però depèn de com. També pot ser una hipocresia, no? Vull dir, seguint amb la meva opinió d'abans, i posant-me una mica en les antípodes del que jo havia dit fa uns segons... Ara m'agrades. Si jo, per exemple, sóc una persona que m'han desnonat, es diu en català? Sí. I faig una broma sobre la gent desnonada. Jo puc fer aquesta broma. En canvi, si un empresari amb molta pasta fa una broma sobre la gent desnonada, ell queda com una mala persona. Vull dir, en quin punt... Però potser l'objectiu amb la qual estàs fent la broma és diferent. Potser tu estàs fent la broma per visualitzar-ho, mentre que la gent amb poder està fent-ho per ridiculitzar aquesta gent. Podem agafar com a exemple el mot de moro. Hi ha molta gent que a mi m'ha dit mora i em deia, no, és que no t'ho estic dient amb mala fe. Hi ha gent que... Per això a vegades jo m'enfado segons amb quina gent, perquè dic, sé amb quin objectiu m'ho estàs dient. M'estàs dient moro no pel fet aquest comú, que tots compartim de moro, sé que m'ho estàs dient com despectiu. Laila, a mi m'ha passat. I és aquí on no m'agrada. Podríem extrapolar-ho a l'humor. En el moment en el que el teu objectiu és fer mal o
sentir-te superior a l'altre, crec que aquí és com tanca. Clar, jo crec, perdona, Martí, però jo crec que tots hem arribat una mica a la mateixa conclusió, que m'agrada, perquè és una conclusió que jo portava escrita, i és que més o menys es pot fer humor si l'objectiu no és discriminar ni ridiculitzar algú, no? Doncs m'encanta que vam arribar a aquest punt. L'humor és un vehicle, jo crec. Sí. I és una cosa dinàmica. Però és que si l'objectiu és discriminar o ridiculitzar algú, ja no és humor, és un atac. No, perquè pots utilitzar com a humor. Els bullying molt cop ho fan per riure. Busques que els altres es riguin. Ell no, per atacar. Però els altres sí. O sigui, la cosa és no utilitzar aquest humor, que és fer riure per atacar algú, i més si és un col·lectiu I deixar clar que és discriminat. humor i que és el que és discriminat, no? Perquè el que deia abans la Laila de Mora, a mi em va passar... Jo quan anava a segon d'ESO, vale? Jo pensava... Ho sento, és així. Jo pensava que panchito era una paraula que... O sigui, era com... Es diu gentilici? O sigui, era com... la paraula per fer referència a la gent que venia de Sud-amèrica. O sigui, no... Vale, no sabies que era una paraula discriminatòria. Què va, però per res del món, saps? I a classe de mates un dia... No, m'he mirat un tutorial d'un panxito, la profe em va matar aquell dia. Bueno, o sigui... Però jo crec que mentre fem autocrítica també està bé. Llavors, a part de... O sigui, jo crec que hem arribat a un punt bastant interessant, no? Que més o menys hem arribat aquí, que és mentre no es discrimini i ridiculitzi, i sobretot si són col·lectius que estan patint una discriminació, pues, si és del col·lectiu que està discriminant, pues, segurament no ets el més indicat. I llavors vaig una mica més lluny i dic, vale, doncs posem el límit aquí, X, hem dit, vale? Encara que l'humor també sigui una cosa molt dinàmica i que no li pots posar una barrera perquè va avançant. No le pongas puertas al campo. Dice la Vox. Gràcies, Laila. Llavors ara us diria, si posem el límit, digue-li on sigui, l'anem canviant, fins on arribem per castigar o per dir-li a la gent que no pot passar d'aquesta ratlla. No li pots dir a la gent que no pot passar d'una determinada ratlla, senzillament... Home, aquesta persona que heu dit que necessita financiar-se ja està sent castigada per la societat. Vale, però és el que anava a dir. Vull dir, a aquesta persona ningú li ha imposat una sanció, vull dir, senzillament... La societat entre tots, ell ja sap que segons quin humor no li agafaran els jocs, no treballarà. Vale, però aquí efectivament està, vull dir, depèn, jo crec que hi ha diferents col·lectius, diferents grups de gent, i hi ha un humor més donat a un determinat grup de gent i un humor més donat a un altre grup de gent. Si t'agrada molt l'humor negre i t'agrada molt l'humor del David Suárez aquest, pagaràs per anar a un show dels que fa i t'ho passaràs. Per tant, no creus que hi hagin límits, sinó humor per grups. Clar, exacte, aquí estàs entrant dins de la llibertat d'expressió i llavors jo decideixo escoltar-te o no, però abans hem dit que hi ha barreres que no es poden passar. A part d'això, que jo escullo si t'escolto tu perquè em fas més gràcia o em sembles menys ofensiu, hem dit que hi ha barreres. Clar, però jo crec que limitar l'humor és coartar la llibertat d'expressió. Vull dir, un exemple clar, no és humor sinó un rap, però Valtònic està on està pel que va dir. Perquè el que va dir no està acceptat per certa part de la societat. Vale. Y yo os anava a posar també un altre exemple que, bueno, us llegeixo un titular de eldiario.es. La Audiencia Nacional imputa al presentador Facu Díaz por un sketch cómico en La Tuerca, que us ho explico. Vull dir, per exemple, de Valtònic tot el veiem molt clar, perquè vull dir, es va ficar amb la monarquia, tot això, i com ens sembla bé, pues, a tots ens sembla malament. Però aquí, el Facu Díaz, jo crec que va jugar amb aquella fina línia, perquè va fer un sketch imitant com els vídeos d'ETA, els comunicats d'ETA, en què era la dissolució, diguéssim, del PP després de tots els casos de corrupció del 2014, feia un sketch com si fos un comunicat d'ETA dissolvent-se, però amb polítics del PP tapats, però que per l'accent veies quin polític era. Qui va denunciar? Jo coincideixo amb la Laila, de que m'estic fixant ja del riure també, a mi em va fer molta gràcia, soc molt fan d'aquest home. Qui va denunciar? Què? Qui va denunciar? L'entitat es diu Dignidad y Justicia, que ja sona bé, ¿no? Por humillación a víctimas de terrorismo. Sí. Hazte oír. Sí, ¿no? Por ahí. Vull dir, són 2 o 3 advocats, anem a dir, més bé fatxendes, que crec que un va ser víctima del terrorisme i, bueno, es dediquen a salvar la pàtria, bàsicament. I se l'ha jutjat ja? O es va desestimar la causa. Normal. Però llavors, clar, jo us dic, on posem el límit? Perquè, per exemple, aquest home aquí va jugar amb la fina línia i, per exemple, pel que m'heu dit abans, nosaltres tampoc podem acabar de comentar-ho perquè no hem sigut víctimes de terrorisme, no? Llavors... Ja, però és que aquesta fina línia també... Anava a fer humor. Hi ha moltes fines línies. Hi ha una que, per exemple, tu no ets víctima del terrorisme, però sí que pots considerar-te espanyol, no? I quan va sortir aquell... Quin era? El Dani Mateo, pot ser? Sí. Mocant-se amb la bandera d'Espanya. Dani Mateo. Bueno, fent veure que es mocava amb la bandera d'Espanya. Allò que... O sigui, per mi, com si ho feia amb la senyera, amb l'estelada o amb la bandera de jo què sé, de Rússia. Me dava lo mismo, saps? Però la gent s'ho va prendre molt en sèrio. Però és que és una crítica a aquesta gent
gent que s'ho pren en sèrio. Clar. Aquell gag que queda era una mera crítica a mireu si esteu fotuts a l'ala, que us esteu cabrejant perquè jo m'estic mocant amb un tros de tela. I això, els límits que dèiem abans, dèiem límits per parts de la societat que són en minoria i tot això. La bandera d'Espanya, la monarquia, els poders que tenen, per mi són un clar objectiu que es pot criticar, perquè està consolidat i ells tenen el poder. I que és un tema molt clar, que ho veiem tots, que vull dir, com et pots enfadar, però jo volia més anar cap al punt de quan ens posen aquella, anar a dir, buah, és que si avancem una miqueta més, tots veiem que és heavy, però si ens quedem en aquest punt, què fem? És una mica com quan es fan gags de Hitler, no? Sí. I dius, clar... Buah, són els meus preferits. De fet, no sé si heu anat a veure Escape Room, de Joel Joan, us ho recomano, però es tracta una mica el tema del nazisme i molta gent els ha criticat per banalitzar el nazisme. I, clar, torna a ser... Jo crec que torna una mica amb la cita que ha cita al començament del Woody Allen de necessita temps. Potser amb el tema d'ETA encara és massa recent. Vale. Però, clar, és un tema molt complicat, perquè, un cop més, jo no sóc una víctima del terrorisme, llavors no em noto com que puc criticar-ho, no sé, és molt complicat. No pots posar tu el temps, clar, no? La línia... Clar, jo no puc establir-ho. Vale. No, és complicat. Bueno, ja, si algú vol fer alguna aportació més... Jo vull dir una cosa, que és que, a més, crec que l'humor actualment està servint molt per la joventut com a mecanisme de defensa. Els memes que s'han creat, amb els atacs que va haver-hi a Amèrica, amb el tema d'Iran, amb els temes del coronavirus, són or pur, i jo crec que s'està utilitzant l'humor com a eina de sobreviure i eina de cope with everything that's happening. Oh my God! Que no sé com dir-ho. Oh, shit! No sé com dir-ho perquè soc estrangera. El meu resum seria que no tinc ni idea d'aquest tema. Vull dir, l'humor és una cosa tan quotidiana que quan et pares a pensar... I que és automàtica. Tu et rius per una cosa i no et pares a pensar què t'ha fet riure. Per això, i que és una cosa tan quotidiana que mai ens replantegem el per què ens estem rient, i crec que en aquests moments és quan fas una mica una catarsi i dius, hòstia, és que m'estic rient de coses que igual fan mal a altra gent. Hi ha dos bromes que en aquest estudi sempre s'han de fer, sobretot avui. La primera és que el Marc és un bebè. Sempre. I la segona que l'Aila és una vieja, perquè ha fet l'aniversari avui. I que vaig venir amb patera. Marilyn Monroe. Ah, vale. No t'agrada Marilyn Monroe? Vols que posi una altra? Canta un mort o...? Happy birthday to you. Hoy es un día especial. Sin igual. ¡Los Mariae! Quines joies. No podíem acabar aquest programa sense posar Flors Mariae. Flors Mariae, era essencial. Laila, aquest és el nostre regal d'aniversari. Flors Mariae, a Ràdio Sant Boi. El mundo necesita de ti. Això és humor? Hi ha límits, això? Ens estem rient d'una minoria ara mateix? No. Una cosa és l'humor i una altra cosa és alguna cosa que perjudiqui la salut dels que... El Opus Dei és una minoria? Les Flors És Mariae. una malaltia, l'Opus Dei? Les religions... Aquí això sí que No, ¿qué ibas a decir? ¿Qué ibas a decir? He ido cruzando una línia d'estes que no se hi ha poden cruzar. programa on Martino Lalí al final... Ja, pares sempre al final, per deixar amb aquest mal regust de boca, Bueno, yo Estás viendo Disney Channel. Ay, qué manera de acabar esto. Bueno, què? El minut d'or, no? Ja va ser Nora. ¿Qué és el minut d'or? El minut Vols d'or. fer una pregunta? És el primer minut d'or que fem a la temporada? O... Pot ser? Maybe. Espera, les conclusions. Què passa aquí? Doncs el minut d'or vol dir que ja estem xapant el programa, vale? Ja estem tancant i tots cap a casa. Tanquem el xiringuito. Però abans d'acabar hem de dir doncs, la paraula censurada per l'equip gris de la setmana que ve. Aquesta setmana ho hem superat, perquè la paraula censurada era... No la diguis. Pressupostos. Ah. No lo hemos dicho. No hem parlat de Panoja avui, per tant, perfecte. Bàsicament parlem del Cantonada Gana de l'actualitat, Sí. O sigui...
Això és els censurats, nois. Fem el que ens dóna la gana. La Ningú paraula censurada del programa següent serà... És que em tinc por de picar la taula perquè llavors es fa molt soroll. Bala. No entiendo nada. Estem fent el... Ja, és que fins on arribaran. Redomble de tambors. Redomble de tambors. És tan fàcil com i ja està, tio. No cal... Vale, això és Ràdio Verité. És una excusa per pensar la paraula o...? Sí! Benvinguts a Ràdio Verité perquè tenim un problema perquè no havíem pensat la paraula. Em pensava que la tenies. Jo vaig menjant sobre el micròfon per Micro. No, perquè no ho diran. No ho diran? No passarà. Música? No, és Sant Valentí ja la setmana vinent o no? Ai, mira, no me'n recordo. Ai, Amor. Amor? Per què dirà el Marc Amor? Ja, si no l'ha tastat en la seva vida. Us dono una pista. La setmana que ve jo segurament no estaré. Marc. Ja l'he no, ja la vam fer. Gabernet. Presentador. No m'agrada aquesta part del programa. No m'agrada censurar la gent. M'estic posant nerviós. Nit. Que sempre diuen bona nit. Vale. La creadora del Bon Dia tot el dia està orgullosa. Bon dia tot el dia. Llavors censureu la paraula... No, llavors dia. Dia. I així... Llavors direm per la nit, vamos! Dia. Bueno, sí, dia. La paraula... No. Avui. És una bona paraula. Avui també és una bona paraula. Avui. A veure, us poseu d'acord ja, sisplau? Vale. Vots per... Vinga, democràticament. Vots per dia. No, dia no era cap, oi que no? Vots per avui. Vale, doncs la paraula censurada per l'equip gris és... Avui! I això ha estat tot per avui. Moltíssimes gràcies a tots els companys, col·laboradors, amics que avui han participat en aquest programa. Us estimo molt i no oblideu que no us censurin! Aplausos.